codi de premsa, és per fer-vos saber que una sèrie de ciutadans de Mataró hem decidit impulsar una plataforma de suport a la candidatura d'Unitat Popular a les properes eleccions municipals. Els motius fonamentalment són tres. Per una banda, hem constatat que no ens agrada aquest model de ciutat. Per l'altra, també hem constatat que totes les forces polítiques que en aquest moment hi ha a l'Ajuntament de Mataró, malgrat que puguin tenir diferents sensibilitats, comparteixen aquest model de ciutat. I per l'altra banda, la tercera gran constatació és que aquest model de ciutat es continuarà impulsant mentre no es solventi el problema real, el problema de fons que tenen els ajuntaments catalans, que és el problema del finançament. Fins que això no estigui resolt, els nostres ajuntaments, l'Ajuntament de Mataró concretament, que és el que estem parlant, doncs continuarà impulsant polítiques agressives amb el medi, continuarà impulsant polítiques especulatives que donen un valor mercantilista al que hauria de ser el dret comú de tots, que és el sòl, el que hauria de ser un dret comú de tots, que és el dret de l'accés a l'habitatge, etc. Llavors, en aquest sentit, com us he dit abans, estem impulsant aquesta plataforma de suport, persones com Garriera, com Juli Palou, com en Vilogama dels Capgrossos, com pot ser Joan Sánchez del col·lectiu Tierra Verde. Properament treurem un manifest demanant a la ciutadania de Mataró que recolzi i doni suport a la candidatura d'Unitat Popular. Sí, a mi personalment em preocupa molt el model de creixement, que no és un fenomen malauradament només de Mataró. Parlant del Maresme, podem dir que cada cap a cap en tots els ajuntaments del Baix Maresme, de l'Alt Maresme, hi ha el mateix model de creixement. Alguns ajuntaments ja han esgotat tot el seu terme municipal, ja no poden créixer més. I llavors m'agradaria veure aquest model de finançament de les agendes locals dels ajuntaments que ningú no toca en cap campanya electoral, n'he sentit parlar, tu ho has esmentat, com s'ho faran, perquè ara s'ha de créixer de les llicències d'obres, però a més hi ha una altra qüestió que sovint no s'esmenta, i és que quan l'Ajuntament necessita un terreny per fer una escola, per fer qualsevol mena d'equipament, no té diners per comprar ni per expropiar i s'ha de refiar de les cessions. Per tant, cada vegada que s'ha de fer una obra pública, un equipament, un servei, doncs s'ha de requalificar un tros de terreny, s'ha d'aprovar un pla parcial i d'aquell 10, d'aquell 15, d'aquell 20% de cessió, que depèn de si ho sumen tot, que podria ser, per exemple, Zona Verda, dedicar-ho també a equipament, llavors poden fer l'obra. Torno a dir, ajuntaments que aquest model ja no el poden utilitzar, perquè ja no poden requalificar res. Penso que una candidatura d'Unitat Popular, crítica amb el sistema i crítica amb el model de creixement, ha de contemplar, entre altres coses, com tu has dit, Toni, el finançament dels ajuntaments. De moment no hi ha cap partit que ho faci, la qual cosa no vol dir que no es pugui impulsar des de base estat, des de partits com moviments com la CUPA, com les CUPs, o plataformes de suport a aquest model diferenciat. És que si no posem fil a l'agulla ja no hi serem a temps i ens sabria molt greu, i sabeu tots, coneixeu la batalla que hi ha hagut per la defensa de l'espai de Mataró, la famosa batalla de les Cinc-Sénies, que no és les Cinc-Sénies, Cinc-Sénies manta mateix, i que és la zona agrícola també de Llavaneres, que forma una unitat. Per tant, veig que una altra reivindicació hauria de ser defensar que les competències en planejament no siguin una fragmentació municipi per municipi, sinó que hi hagi un planejament supramunicipal, com a mínim a nivell comarcal. Torno a dir que tampoc sento en cap campanya electoral ni fora de campanya electoral que els partits polítics més representatius en facin bandera. No és objecte
de discussió, no és objecte de debat. Per tant, si els partits no ho fan, fem nosaltres. Per tant, aquesta plataforma cívica la que hauríem d'aconseguir sumar molta gent, podríem tenir aquesta funció. Em sembla que és ben legítima. Tant parlar que la societat civil, doncs quan demostrem que la societat civil tenim criteris i personalitat i ens posicionem i ens mullem. Per tant, aquesta activa en això, a posicionar-nos i a comprometre'ns, a mullar-nos. Bé, jo només volia dir que també quan em van trucar, aviam si em posaven a impulsar aquesta plataforma, vaig pensar que sí, perquè d'alguna manera a Mataró el que li falta és sang viva a l'Ajuntament. O sigui, jo personalment i crec que els meus companys també estem farts del típic polític professional, del que molts companys que havien compartit altres militàncies a nosaltres es puguin vendre el càrrec per part de garanties, que no fixin els objectius primaris que potser tenen escrits i que a l'hora de la veritat girin cua i es prometin en els pactes i en les conjures municipals. Llavors, ha sigut per això que jo sí que vull donar suport i que suposo que com nosaltres sí que tenim molta gent. Això és la meva posició personal perquè m'he posat a impulsar aquesta plataforma. Quina serà la vostra funció de cara també durant les eleccions, com us plantegeu quina és la funció per ser el partit i la plataforma? Sí, la funció de la plataforma seria bàsicament extendre a nivell de que seria la societat de Mataró les idees de la CUP i l'alternativa de la CUP, els seus plantejaments polítics de cara a enfocar una informació que permeti aconseguir o caminar cap a un Mataró diferent del que tenim ara. No descarteu, abans de que les llistes no s'entenen encara, no descarteu la reforma per a les llistes o descarteu voler donar suport i ja està sense centralitzar? Això és un tema que encara no hem parlat, la iniciativa ha estat nostra i som nosaltres que hem contactat amb el grup i tot està perfecte. Bé, jo que encara volto molt pel tema de la ressaca sindical, encara deixem. Sí, doncs no és la primera punt a la que dono suport. Bé, per què? Perquè gent que la conec, encara que sigui de molt lluny d'aquí, gent que m'agrada... És una manera de fer política diferent, no? Em sembla que es pot... També fora bo que es visualitzés que es pot fer política sense fer demagògia, sense dir mentides, sense enredar ningú, dir les coses pel seu nom i fent uns plantejaments que encara que puguin semblar utòpics, sobretot amb el model de creixement, finançament de l'Ajuntament, del tema de l'especulació urbanística i mil coses més, que ara comencen a ser objecte d'escàndol, però vaja, tot plegat res, està sortint en tot cas la punteta de l'aigua, no? Perquè sortir de sota ens esquitxarà molt de prop, no pas únicament allà on governa malauradament, no governa el PP, sinó en altres indrets també. Però precisament per això, per tot plegat, que convé un aire nou, una vegada d'aire nou. És que ja estem cansats de que ens prenguin idiotes. És que, sí, molt parlar de política participativa, la participació i tot això, i la participació no l'estan fomentant a tot enlloc, entre la participació que no els interessa l'actual model sense canviar-lo ni un pèl, no. No es tracta que volem anar a salvar el món, que ja som grandets, sinó simplement demostrar que es pot actuar d'una altra manera, que es pot fer política, sobretot a nivell municipal d'una altra manera. I a més, quan hi ha països que s'està actuant d'altra manera. Alguna cosa més? Jo senzillament, com a membre de la CUP, només m'agradaria dir que per nosaltres és un privilegi que persones amb aquesta trajectòria ciutadana ens donin suport, però al mateix temps també és una responsabilitat. Ara sabem més que mai que no podem fallar, que darem tot un projecte no només a unes idees, sinó també a unes persones, que ho mereixen molt més.